Joaquín José Aledón Vázquez va néixer el dia 19 de març de 1942. Era pintor de Coraura. Mon pare, als 17 anys, 10 calcula que entendria, a començar a iniciar-se per mig de persones majors en el teatre. El teatre, per a mon pare, ha sigut la seva vida. Se va involucrar tant que no és que es començava a fer teatre en el Cira, on els altres el feien també, sinó que als 19 anys el van contratar en el Teatre Thalia de Barcelona per anar allí a Barcelona. En aquell moment ja la cosa estava un poc excitada, eren els anys 32, 33, quan ja es començava a marejar-se i al poc temps se tingué que vindre. Con la qual aquesta temporada, o més temporades que haurà fet en el Thalia en Barcelona, queda anul·lat. A partir d'ahí, al no poder ja dedicar-se a lo que ell verdaderament volia, don Luis Sunyer, que ja tenia la empresa nova, a raïs de cremar-se l'antiga en el carrer Doctor Ferran, li oferís, perquè se coneixien prou, li oferís el fer-se càrrec d'un departament en la fàbrica. I mon pare ho accepta. El pare, en la fàbrica i tot, Quadros de Teatro n'ha muntat barbaritats. O sigui, en aquella època, on podies actuar? Pues en la OG, Organización Juvenil Obrera, perquè se tenien allí. En Radio El Cira, que tenia el quadro artístic, en Radio El Cira, perquè els germans de m'abuelo, uno era pintor de quadros, diuen que era famós, vivia en Burjassot. M'abuelo era pintor. Mon pare, per circumstàncies, era pintor de Coraor, tenia més aptituds. Entri d'aprenentet en el taller de Vicente Mengual, que era, diguem, un dels artistes fallers més complet que n'hi havia en aquella època en el Cira. Vicente Mengual, mentre ell està que sí, perquè ell se n'anà a França en el 50, final del 57, principi del 55, emigrà a França. Però fins entonces, falla que Vicente Mengual feia, primer per mi que s'emportava. O sigui, jo entré en aquest taller, era un xiquet, 12 anys, feia el que me manaven. O sigui, els moles que simulaven núvols, tenia que vaciar-los, fer la cola, preparar la cola. La cola, com se feia la cola? La cola agarraves un perol gran, l'omplies d'aigua. I en un altre potet xicotet ficaves farina i aigua. Mesclaves ben mesclat, ben compacte, i quan l'aigua estava bullint, tiraves això dins, menjaves ben menjat, fins que això era la cola que gastàvem per vaciar en el cartó les moles. Les cares, les mans, els peus. Allò és que m'encantava. Als 13, als 14 anys recent complis, avui vaig fer els 14, al dia següent entrava a treballar en la fàbrica, con la qual allò queda aparcat, no l'oblidat, perquè després un dels deixebles de Vicente Mengual, que era Antonio Carreras, jo tenia molta relació amb tots, però en ell més perquè treballava també en la fàbrica, Antonio Carreras. Totes les falles que ell anava fent, jo anava a ajudar-li. Durant la meva etapa en Anna Sánchez, que la vaig moure jo aquesta falla en el 62, vaig intentar que al marge de ser el fallero tens que fer alguna cosa més. Una falla, si no té un historial a la vista, que el puguis tirar-me en qualsevol moment, no té res. Vaig plantejar fer uns quadros que entranyava el que era el boceto de la falla, l'historial, qui era el president, qui era la foto de la fallera major, l'historial de la falla, qui l'havia fet, el tema i el premi. I tot això està ficat en quadros. Quan me'n vaig deixar les falles, me'n vaig dir, aprofitar el 50 aniversari per a deixar-me, als 2 anys me veu un amic que està en la falla de l'Alcrieta, on estava, i me diu, Joaquín, tu tens que venir allí amb nosaltres. A mi me pica el cuquet, perquè aquesta falla, mon pare havia estat allí des que se va fer la falla en el 59,
escrivint per a la Falla. Quan mon pare deixa d'escriure, ho feia el meu germà. I jo estava i dic, doncs jo tinc que fer alguna cosa també com ho fa mon pare i el meu germà. Avui allí està tot exposat fins a l'actualitat, des del seu inici, la Falla, la Fallera Major, l'historial, qui ha fet la Falla, el tema, tot. O sigui, per investigar tot això, doncs costa un pleit, més del que molts se pensen, però ho ha fet. Tot aquest treball que estic fent naix en la pandèmia. O sigui, al estar tancat i enclaustrat allí dins, tenies que despejar-te en algo, ¿no? Entonces m'agradaria escriure no solament per el tema faller, perquè potser este és l'últim que vaig fer. O sigui, es començava a escriure coses com una aproximació a la història de la Crieta, el que ha passat en Alzira, en Pantanaes, Punyetes, en tot, no? Jo quan entrei en cartonatges tenia 14 anys en complet. Jo entré en la secció d'impressió, en offset. O sigui, allí en cartonatges he vist la evolució total. O sigui, cartonatges s'ha plegat a un estat social d'impressió molt gran. Tinc anomenar molt gran el que era cartonatge Sunyer, tant a nivell d'Espanya com de fora, perquè plegarem a fer faenes per a Inglaterra, per a molts puestos. Tinguérem que acoplar-nos a noves tecnologies, a nous productes que eren perjudicials en la major part dels casos, i no ho sabíem. O sigui, estaves treballant en productes que podien perjudicar-te i causar-te fins a la mort, perquè nosaltres ens enteràvem per la informació que ens donaven el sindicat d'altres puestos, com a Inglaterra, que ja treballaven en el producte de la tinta ultravioleta, la emanació que feia ella, si no tenies prevenció, sols l'emanació te produïa barbaritats. Els ulls s'inflamaven junt amb l'emanació de la tinta. Si la inhalaves prou, podia causar-te la mort. Això no ho sabíem. O sigui, tenien que anar fent de contingents d'Índies per anar acoplant-nos i els sindicats, el comitè que estàvem allí, anar advertint a la gent per més del que teníem, que eren els productes cancerígenos o d'aquestes tintes. Jo m'afilié perquè jo una vegada vaig veure una funció en la que eren uns oficinistes i n'hi havia uns problemes. I aquests problemes n'hi havia molta gent que s'adheria per a fer una pinya per a solucionar aquests problemes. Però n'hi havia un que no s'adheria, ell deia que s'apanyava i estava equivocat. Perquè si tu t'apanyes aquest problema, estàs causant perjudici als altres. Però al marge tu estàs perdent perquè al cap del temps fas el que l'empresa te diu. Sobretot, me vaig involucrar molt en el que era prevenció, seguretat, ergonomia del treball, prevenció de riscos laborals. En tot aquest sistema me vaig preparar prou. I estava prou al dia. Me vaig jubilar, que previa un acuerdo de la empresa después de 46 anys dins de la empresa. Si jo me vaig jubilar als 60, 2 anys al paro, 62, vaig perdre un 18% de poder adquisitiu. Però ho vaig guanyar en tranquil·litat, en vida, en fer ja el que volia sol. Que en Alzira, el secretari general comarcal volia que me quedara així, con lo qual jo vaig optar per dir-li que sí, però ell tenia que parlar en valencià per dir-li a sol. Ja parlar en valencià, li digueren que vale, i jo me quedé en Alzira. I vaig estar ahí, pues, no sé, ha estat 4, 8, 12, 14 anys o 15, després de jubilat d'organització i administració així en la comarca, però la comarca que entranyava la comarca, la Ribera Alta, la Costera i la Canal de Navarrés, o sigui que jo anava a veure tots els puestos. I he procurat fer el bé per als treballadors, i allà on la gent no ha pogut desplaçar-se
per formar-se en la nova tecnologia, pues, jo he anat a portar-los puesto en Montesa, en pobles al voltants, que per ells era impossible vindre bé al Cira, bé a Gandia, bé on hi havia cursos. Doncs jo els he portat allí perquè aquesta gent se formara. La meva filla, què vols que te diga? Pues, ese món li ha agradat? Pues sí que li ha agradat. I jo volia que acabara per lo menos el que havia començat, que era secretariat, no? Ella estava en tercer curs, crec que era, però en el tercer curs, o prop d'anar al quart, s'entera que en Ràdio El Cira anaven a fer unes proves per a locutors. La qüestió és que la seleccionen per entrar en la ràdio i li fan un contrat d'aixòs que diem antes contra basura de 3 anys i després fora. I jo me plantejo, dic, bueno, ara què fas? Li dic que sí, se deixa els estudis, o li dic que acabi els estudis. Jo sabia, massa experiència tenia en el món laboral com estava. Dic, potser l'obligue que estudi i després feina no em trobo ni per casualitat. Això és una cosa que li agradava en locura. Després tanquen la emissora en el Cira i allà la passen a València. I de València el director que n'hi ha, que se n'anava a Madrid, i li diu que se'n vaig a Madrid en ell. I allí en Madrid se fica a treballar en los 40 principales i en fan club en Luqui, que era el Nova Mas, i en Toni Aguilar. Ha anat 2 o 3 anys presentant els premis Dials a Tenerife. Arriba un moment que ella té ànsia de vindre a València. I ja fa uns quants anys prou que estàs en València. Des de València fa el programa, s'ha estabilitzat, té un xiquet, té una parella, però no para de treballar en el que li agrada, que és la ràdio.